Estem visitant la població d'Alfafar perquè, segons ha publicat el propi Ajuntament, els seus ciutadans s'estalviaran prop de 660.000 euros en impostos. Estos impostos estan desglossats en plusvàlua, principalment l'IBI i també l'impost de circulació. Per a parlar-nos de tot això, està amb nosaltres el regidor d'Hisenda d'este Ajuntament. Bon dia. Molt bon dia. Què suposa per a la població este estalvi? Pues la veritat és que suposa un avanç que no havíem tingut durant els últims anys. Progressivament, des de 2011, aquest Ajuntament s'ha caracteritzat per reduir o congelar els impostos, però una revolució com la que hem generat enguany en l'aprovació d'ordenances l'any passat i noves ordenances durant este 2022 que anem a aprovar, pues, com tu has dit, són més de 660.000 euros els que s'estalviaran en tres principals impostos. Bonifiquem les plusvàlues en cas de defunció de la persona que fa l'herència. Pensem que és un tema prou delicat ja, que hi ha en aquest cas una mort i molts impostos que venen relacionats, com l'impost de successions, en el qual també estem en contra de que se produïsca, però desgraciadament no és de recaptació municipal. Entonces, en el que ha estat en les nostres mans, hem decidit bonificar el màxim que ens permeteix la llei, que és el 95%. Després tenim l'IBI, sobretot a famílies nombroses. Anem a aprovar una ordenança que equipare les famílies monoparentals a les famílies nombroses, per així que puguen disfrutar dels mateixos beneficis. I l'impost de vehicles. Estem evolucionant de cara a una economia verda, a un món més sostenible, per tant, bonifiquem els impostos de circulació als vehicles híbrids o de biodièsel i als vehicles elèctrics en diferents percentatges. També tenim entès que algunes de les associacions i ONGs de la població també obtindran un cert benefici, no? Sí, la veritat és que sí. Al final nosaltres fomentem molt el treball del tercer sector en tots aquests puestos on no arriba directament l'administració local, ONGs com pot ser Càritas, tenim la cooperativa social del Parque, tenim moltes altres ONGs com Cielo Abierto o una nova ONG que ha sorgit enguany, que es diu Somos. Al final és un muntant de més de 100.000 euros el que destinem a tots aquests projectes i programes que al final són aquesta part de la societat que moltes vegades l'administració no arriba i que les pròpies ONGs, per estar més prop al final de la gent, per tindre molt més contacte, poden arribar a ells. Ja per últim, els menuts de casa també pot ser que es beneficien, no? Perquè també hi ha un xec infantil o alguna cosa així. Sí, des de la regidoria d'Educació se treballa en el bono escolar, que se destinen més de 160.000 euros a tots els escolars d'Alfafar, i enguany anem a aprovar una nova ajuda, que és el xec bebè, una ajuda de 200 euros per a tots els naixements que se produïsquen a Alfafar a partir de 2022. Doncs moltes gràcies per atendre'ns i ara sí, el que sí que es beneficiarà serà tots els veïns grans i menuts d'aquest estalvi en la població.